Bon dia i bona hora, soc en Ramon Riera i com sabeu això és el Buidac de Memòries i voldria fer un parell de notes sobre aquesta sèrie que vaig publicant de les píndoles des del balcó, ara també des de l'escriptori. En primer lloc, me n'he donat, vaig comprometre'm d'un bon inici a fer una píndola diària o potser una mica més, però me n'he donat que amb les eines que tinc no dono tant l'abast, de manera que seran com a mínim una periodicitat de 3 dies. Però això també em dona una altra possibilitat que trobo interessant, que és d'editar-los amb una mica més de cura, sempre dintre les possibilitats que hi ha en el programari, i per tant afegir imatges, una mica més de músiques, de l'aspecte sonor una mica més cuidat. I de l'altra, bé, com us deia al principi, que algunes seran des del balcó, que era la meva idea inicial, però com que tots els veïns tenim dret a fer-lo servir, especialment la família cridanera del reggaeton a trot drap, doncs de tant en tant també faré una mica amb el rerefons aquí de l'escriptori aquí dintre de casa. Res més, espero que us estiguin agradant, jo personalment m'ho estic passant molt bé, a vegades em surten píndoles una mica llargues, però el cert és que, clar, el tema no es pot tallar sense que perdi un cert sentit. Com veureu, sobretot, especialment la propera píndola, la píndola número 8, que és el tercer capítol dedicat als mosqueters catalans, que de fet és un repàs del principi de la Guerra dels Segadors, que crec que una mica en tipus divulgatiu, una mica documental, encara que sigui casolà, no n'hi ha gaires, o sigui, és com una mica de zoom. Normalment es parla de tot el conflicte sencer. Jo, ja veureu el proper capítol, us faig un recorregut força ràpid, trepidant, dels primers anys del conflicte, que penso que per tots vosaltres poden ser molt interessants. Hi ha poques vegades que parlem de les nostres victòries. Res més, espero que us estigui agradant tot això, com us deia, i us convido a seguir gaudint de la resta de píndoles i que comenteu, compartiu, us subscriviu al canal si no ho heu fet encara i convideu a totes aquelles persones que penseu que puguin estar interessades. Fins la propera! Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens